molt benvinguts i benvingudes al Pica Lletres. Ja sabeu que en aquest concurs on treballem de forma molt, molt, molt ferma la llengua catalana, l'ortografia catalana, i avui ens acompanyen i ja passo ràpidament a presentar-vos els concursants. Per un costat tenim a l'Institut Frederica Montseny, el seu grup A, això vol dir que després tindrem un grup B, i tenim a Brahim, a l'Alejandro i al Toni. Un aplaudiment per ells, si us plau. I a l'altra banda tenim el col·legi La Farga de Sant Cugat. Els també amb el grup A, això vol dir que després també tindrem un grup B d'aquesta escola i ens acompanya el Miquel, el Jordi i l'Oriol. Un aplaudiment per ells, si us plau. Una temporada més, recordar-vos que el Picalletres lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí tenim el, el logotip, val? I, eh, bàsicament, el tenim aquí perquè volem recordar que en el finalista, al final hi haurà un gran premi, ja l'explicarem en el seu moment, per aquest finalista, i vindrà patrocinat, doncs, per sessió de l'Institut d'Estudis Catalans. Si us sembla, estem a punt de començar, només ens, fa, ens falta fer una coseta, i és repartir les vides. Estem a Terrassa, Terrassa, el que és un esport molt important, i el que fem és que repartim una vida pel Toni, repartim un estic, per tant, una vida per l'Alejandro i un pel Brahim. I després venim aquí i repartim la teva vida, Miquel, la teva vida, Jordi, i la teva vida, Oriol. Això vol dir que tenen la possibilitat d'equivocar-se una vegada i encara poden continuar treballant. Doncs, si us sembla, estem preparats. Comencem el Picalletres amb el nivell 1. Doncs nivell 1, ja sabeu, nivell 1 és màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem sempre per l'equip de la meva dreta. Comencem pel Brahim. Paraula per tu del primer nivell, Brahim. Beca. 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 B Be alta, E, C, A. Molt bé, correcte. Aplaudiu, aplaudiu. Mm. Anem cap al Miquel. La primera paraula per tu, Miquel, serà plató. Plató. Digues plató. Sí, plató. P-L-A-T-O... amb accent obert. Ah. Incorrecte. Aquesta O sí que porta accent, però és tancat. No és plató, és plató. Eh? No passa res, l'única cosa... Feu un aplaudiment, no? Ah. Em dones a l'estic, sí? Això vol dir que has perdut una vida, però que continues jugant. No passa absolutament res. Anem cap a aquesta banda, Alejandro. La teva paraula del primer nivell és cicló. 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 C-I-C-L-O o amb accent obert. Doncs no, tampoc. En aquest cas, l'accent, que sí que n'hi anava, també era tancat. No diem cicló, diem cicló, amb accent tancat. Aplaudiment. Em l'estic. Ja sabem que això et treu una vida. Anem cap a l'altra banda, amb el Jordi. Jordi, la teva paraula serà... M-I-L-L. Correcte, molt bé. Toni, paraula del primer nivell per tu. Grua. Grua. G-R-U-A. G -r -u -a. Molt bé. I acabem la paraula del primer nivell, la última, per l'Oriol que serà la paraula glas. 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 G-L-A-S. Ah, sí, tancada. Incorrecte. Aquesta darrera lletra, efectivament, era una C trencada. Ho has vist, eh? Ho has vist ràpidament. Ho has vist molt bé. Doncs molt bé, tenim el primer nivell, el primer nivell acabat, exhaurit, i ens n'anem ràpidament al segon nivell. Doncs ja sabeu, segon nivell, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem, anem cap a Brahim. La paraula d'aquest segon nivell serà abraçada. Abraçada. A, B alta, R, A, C trencada, A, D, A. Molt bé, Brahim. Miquel, et llenço la teva paraula i és beneir. Beneir. Benair: -E -E B-E-N-E-I-R. Correcte, molt bé. Alejandro, paraula per tu. Benestar. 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 B-A-E-N-E-S-T-A-R. Correcte, Alejandro, molt bé. Anem cap al Jordi. La teva paraula, Jordi, serà, en aquest cop, capella. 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 C-A-P-E-L-L-A. Molt bé, correcte. La teva, Toni, te la llenço, agafa-la, bona recepció. La paraula és fèrtil. Fèrtil. F, E amb accent tancat, R. -tancat. Incorrecte, l'accent que porta aquesta E és obert i no tancat. Fèrtil, no fèrtil. Eh? Aplaudim, aplaudim. Toni, m'hauràs de donar el teu estic, que vol dir que et quedes sense la primera vida, encara tens una altra, no passa res, eh? respirem-hi tranquil·litat. Oriol, la teva paraula del segon nivell serà imperfet. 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 I-M-P-E-R-F-E-T. Correcte, molt bé. Tenim el segon nivell també acabat. Ara passem a aquelles proves que no són de, de... la ja, trajà, sinó que són un pèl diferents. I la primera, la que ens agrada, és l'embarbussament. Doncs ja sabeu que l'embarbussament són la possibilitat de que cadascun dels equips aconsegueixi 25 punts. Això vol dir que aquí tenim uns targetons, un per cadascun dels equips. Jo ara us passaré primer a vosaltres el vostre targetó. Decidireu el primer de tot quin dels tres serà el que farà la lectura de l'embarbussament. I un cop ho aconseguiu o no, sumarem punts o no i després anirem cap a l'altra banda. D'acord? Doncs us passo el targetó amb el vostre embarbussament. Us ho mireu amb calma mentre ells van mirant-se això amb calma, dir-vos als que esteu a casa, tranquil·lament, que des del vostre mòbil o des de la vostra taulet, el que podeu fer és eh, descarregar-vos la nostra aplicació del Picalletres. És una manera de jugar tranquil·lament des de casa, totalment gratuïta, eh? I a partir d'aquí, doncs, passar una bona estona amb el Picalletres. Eh? Com ho tenim, això? Val, recordeu que no cal córrer, eh? s'ha d'anar a poc a poc i s'ha de dir correctament tot l'embarbussament. Sí, ho farà el Brahim? Sí. Molt bé, Brahim, doncs quan, quan tu vulguis. Un caragulaire té una caragulera plena de caragols i caragolins caragulats. Quin caragulamer? Ja em quedo el jurat. És correcte, molt bé. Molt bé, Brahim. Molt bé. molt bé, doncs ja tenim 25 punts que pugen al marcador de, de del vostre casiller, i ara ens anem cap a l'altra escola. Val? Farem el mateix, jo us repartiré el targetó, aquí teniu ja l'embarbussament, us el comenceu a mirar els tres. Heu de decidir aviam qui dels tres farà la lectura. Qui ho farà, el Jordi? Sí? Doncs a eh, poc a poc, Jordi, no hi ha pressa. A la Maria Pilar li pesa tant el pa a la panxa que no pot menjar-ne gaire i en menja poc a poc a poc. És correcte, molt bé. Molt bé, Jordi, doncs eh, amb aquesta lectura del Jordi de l'enverbussament, que no s'ha enverbussat, sumem 25 punts més, i nosaltres de seguida passem al tercer nivell. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d’aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vina a Sport Centerland. Més viu que mai. Doncs... Tercer nivell, ja sabeu, eh, que són 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homofons. Anem al tercer nivell, Brahim? Sí? Primera paraula per tu, aberració. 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 A, B alta, A, Incorrecte, aquesta vocal, la que hi ha després de la B alta, és una E mm. i no pas una A. És aberració, amb B. Eh? No passa res perquè veig que encara tens una vida, que la deixaràs aquí ara. Sí, te l'agafo, eh? No t'ho prenguis malament, d'acord? Em vaig cap a l'altre costat i la teva paraula, Miquel, és Magdalena. Magdalena. Magdalena, M-A-G-D-A-L-E-N-A. -E és correcte, molt bé. Continuem amb l'Alejandro. Paraula per tu, ciberespai. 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 C-I-B-E-R... Incorrecte, la B, la, la B que hi ha després de la I, és una B alta. Ciberespai de ciber, doncs aquesta B és en B alta. Eh? No passa res. Uh, B, sí que passa. Passa que ja no tenies cap vida i el que hauràs de fer és seure en aquesta cadira i mirar-t'ho de moment des d'allà al darrere. Sí? Un aplaudiment per l'Alejandro que ho ha fet molt bé. Seguim i anem a la paraula que li donem al Jordi perquè sigui lletrejada i la paraula és Jordi carnívora. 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 C, A, R, N, I amb accent tancat, B, baixa, O, R, A. Molt bé, és correcte. Seguim amb el Toni. Toni, la teva paraula, guionista. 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 G, I, O, N. Incorrecte. Després de la G i abans de la I, hi va una U. Faltava la U aquí al mig, eh? Mm -hmm. No passa res. No passa res. Sí, també passa. Passa que no tens vida i que te'n vas a fer companyia a amb aquest aplaudiment. Et quedes, braïm aquí sol, eh? Per defensar el pavelló del teu institut. No passa res. Vinga. Anem cap a l'altra banda i ens n'anem cap a, a l'Oriol. Oriol, la teva paraula serà dignament... Dignament. Dignament. D-I-G-N-A-M-E-N-T. És correcte, molt bé. <fixi> doncs acabem el tercer nivell. Ja veieu que aquí només tenim el Brahim, que està defensant, això sí, i molt bé, el pavelló del seu institut. I aquí no. en encara tenim els tres concursants de la Farga. Per tant, continuem, avancem i ens n'anem en a una altra prova d'aquestes que no lletregem, que seria el barbarisme intrus. I el barbarisme intrus, ja sabeu que apareix la figura del pulsador, que és aquest que tenim aquí, si et vols centrar una miqueta per arribar-hi a això mateix, vosaltres el teniu aquí, qualsevol dels tres podeu pitjar, i el que es tracta és de que jo diré uh, una sèrie de paraules, tres concretament, val? i una d'elles, de les tres paraules, és un barbarisme que se'ns ha colat, que és intrus, val? llavors el que es tracta és del més aviat possible, i un cop jo hagi dit la tercera paraula, i un cop hagi dit la tercera paraula, Pitjar, prema, el polsador. Amb opció a dir la resposta correcta, si la fallem, amb opció a rebot per l'altre equip. D'acord? Doncs som-hi. Les tres paraules seran les següents. Propina, endami, xat. Propina, endami, xat. Molt bé, el ha premut el polsador. Digues, propina, endami o xat? Endami. Andami. Per tu, la, que és un barbarisme, és andami. Anem a veure què diu el jurat. Sí. És correcte. Sí. Com ho diries tu, Brahim, correctament, andami, en, en català? Eh... Vas, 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 no? no? no. Molt bé, doncs aviam què diu el jurat. Mm? En català, de la construcció provisional que serveix per permetre treballar els obrers, en diem bastida i no endami. Una bastida, molt bé. 25 punts que aniran aquí al marcador de uh, l'institut que té aquí a la dreta, el Frederic Montseny. I ara tornem a fer una altra seqüència de tres paraules, eh? un altre cop amb l'opció de petjar el, el pulsador. Doncs les paraules són desinvoltura, gargot, enfermatat. Enfermatet no t'ho has pensat gaire, has dit... Enfermetat. Enfermetat, la C, sí? Doncs la Farga, mitjançant el Jordi, jurat, ens ha dit la C, enfermetat. És veritat, això o no? Sí. És correcte! És correcte, és correcte. Escolta, doncs, com ho diríem, jurat? No es diu enfermetat, com s'ha de dir en català? Efectivament, com diu el nostre concursant en català de la pertorbació de l'estat de salut en diem malaltia i no infermetat. Molt bé, una malaltia. Molt bé, Jordi. Doncs escolta, com que hem arribat a aquest punt del programa, si us sembla, el que podem fer és, per saber com estan les coses, fer un primer recompte. Aquí el teniu. El grup A de l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar, de moment, 110 punts. Un aplaudiment, no? Amb molts punts, aquests. i el grup A del Col·legi La Farga de Sant Cugat n'ha aconseguit sumar fins ara 210. 210 punts, molt bé, també. Diríem que no hi ha res d'at i beneït, perquè encara ens queden dues proves de latrejar 4 i 5, quart i cinquè nivell, i a més a més una altra prova entremig. Per tant, queden molts punts a disputar. Seguim i ho fem amb el nivell 4. Doncs estem, estem al nivell 4, ja sabeu, eh? augmenta el nivell de dificultat, tant és així que els hi donem l'oportunitat que en aquestes paraules ens podeu demanar una petita ajuda, o una gran ajuda, que seria la definició de la paraula. D'acord? Nivell 4, 40 punts màxim, 12 lletres, verb amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, eh, guionets... Una mica de tot, ja veureu, paraules amb una mica de tot. Som-hi, anem a per elles. Vinga, Brahim, la primera del teu grup serà abundantment. Abundantment abundantment. A, B alta, U, N, D, A, N, T, M, E, N, T. Molt bé. Fantàstic. Anem cap a la primera paraula del nivell 4 del vostre grup. Miquel, bellugadissa, bellugadissa. Molt bé. Bellugadissa, B alta, E, doble L, U, G, A, D, I, S, A. Incorrecte, anaves molt bé, però aquí van dues esses i no pas una sola. Ens hem descuidat. Una sola essa no passa res. Aquest aplaudiment serveix també per convidar-te a seure... i que t'ho miris amb una certa tranquil·litat. Brahim, continues defensant el pavelló del teu institut, i això vol dir que aquesta és la paraula que et toca ara. Circulatori. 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 C-I-R-C-U-L-A... T-O-R-I. Molt bé, correcte. Jordi de la Farga, la teva paraula, desinfecció. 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 D-E-S-I-N-F-E-C-C-I-O, amb accent tancat. És correcte, Jordi. Vinga, Brahim, la tercera i última en aquest cas pel teu grup, que també la defenses tu. La paraula és minibàsquet. Mini bàsquet. Mini bàsquet. M-I-N-I-B alta A amb accent obert. S-K. Incorrecte, wenn... aquesta lletra no és pas una K, és una Q i després hi va una U i una E. Mm, has visualitzat bàsquet amb, amb anglès, eh? Que va amb la K aquesta mm, i se t'ha escapat. No passa res perquè et fem aquest aplaudiment, goita, mira. Bueno, i et convidem, això sí, a seure, perquè tampoc tens vida. Val? Estàs a segon, Valen. Molt bé, eh? la participació dels tres, fantàstic. I continuem en aquesta banda, cap a l'Oriol, que eh, la teva paraula, Oriol, serà aquesta. Rondallaire. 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 R-O-N-D-A-L-L-A-I-R-E. És correcte, molt bé. Aplaudiu, aplaudiu, que s'ho mereix. S'ho mereixen tots, de fet, però estem al nivell 4, l'hem acabat i nosaltres avancem. I com ho fem? Amb la definició amagada. Ja sabeu, eh? aquí el que faré jo és dir-vos, en aquest cas, en aquest equip, no a vosaltres, dues paraules, primer una i després l'altra. De la primera paraula farem tres definicions i una només és la que s'ajusta realment al significat d'aquesta paraula que us diré. D'acord? Amb possibilitat, per tant, d'acumular 25 punts d'una paraula i 25 punts d'una altra paraula. Doncs vinga, endavant. La paraula és GEC. GEC. I un GEC pot ser peça de vestir eh, per al tronc, part de l'intestí prim o un japerut. Pot ser una peça de vestir per al tronc, part de l'intestí prim o un japerut. La A.La A, ja ho teniu clar, eh? No us ho voleu parlar. Doncs escolta, jurat, ens diuen que un jec és... una peça de vestir per al tronc. És cert, això? És cert. És molt correcte. És molt correcte, la qual cosa vol dir que tenim 25 punts... que hem de sumar al vostre marcador, i que nosaltres ja passem a la següent pregunta, a la següent paraula i, per tant, a la següent definició. La paraula seria monestrell, monestrell. I un monestrell és un monestir, o pot ser també jove que ajuda a missa, o pot ser també un tipus de raïm. Un monestrell pot ser un monestir, un jove que ajuda a missa, o un tipus de raïm. Us ho voleu parlar? La C, de neu de cara. La C, uh, jurat, ens diuen que un tipus de raïm es diu monestrell. És veritat, això? Molt bé, molt bé, Oriol. Escolta, Oriol, des del primer moment, eh? Que et dediques al conreu del raïm, tu? No. no, et sonava. Et sonava, molt bé, molt bé, doncs fantàstic. Doncs escolteu, amb aquestes dues paraules i amb aquestes dues definicions, heu acumulat 50 punts amb el vostre marcador. I nosaltres ens en anem tot seguit al nivell més dificultós, al nivell 5. El nivell 5, que ja sabeu que acumula molts punts, perquè són 100 punts per paraula ben lletrejada. A partir de 13 lletres, les paraules, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, mallleus, cultismes... Aquí sí que ja barregem, ho posem una mica tot en el cistell. Comencem, i ens anem cap al Jordi. Jordi. La teva paraula, la que ve en aquest nivell 5, és... Aguantallibres. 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 A, G, U, A, N, T, A... L-L-I-B-R-E-S. És correcte, molt bé. <t 'n 'hi> Anem a per l'Oriol. La teva paraula és... Carabassejar. Carabassejar. Eh, ajuda. Sí, carabassejar, que sembla una carabassa. Eh, carabassejar. Cara... T'ho repeteixo, eh? Carabassejar. Semblar una, una carabassa. Eh? Carabassejar. c a R, A, B, doble S, A. Incorrecte, t'has fet un embolic. La A va abans de la doble S, entre la B i aquestes dues S. Que ara va, que ara va. No passa res, passa que t'agafes de ser però amb aquest aplaudiment, amb aquest aplaudiment molt interessant. Molt bé, i seguim. Encara ens queda una paraula per tu, Jordi, i la paraula que et llenço i que tu agafes i que segur que lletreges correctament serà circumstancialment. Circumstancialment circumstancialment. Torna a la dit, assegurem-la. Mira, ens diuen que no, que no comencis encara. Vols ajudar? Fantàstic. Diu, d'una manera circumstancial, que depèn d'una circumstància. Per tant, circumstancialment. Circumstancialment. C-I-R-C-U-M-S-T-A-L-M-E-N-T. Incorrecte, t'has menjat unes quantes lletres. Després de la primera A hi, va, hi van quatre lletres abans de la L. No passa res, perquè era llarga, sí. eh? I bé, eh, aplaudim-lo perquè ho ha intentat. Ho ha fet molt bé, eh? I ara, abans de fer recomptes i, i més recomptes, el que fem és convidar-vos a que vingueu aquí a la taula amb nosaltres, vosaltres també, Oriol i Miquel, val? I ara anem a saber que hem acabat el cinquè nivell, que vol dir que hem acabat també totes les proves del programa, fins a quin punt, quants punts hem acumulat cadascú d'ells. Vinga, som-hi. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Frederica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar 190 punts. Un aplaudiment a 190 punts. Molt bé. I el grup A del Col·legi La Farga de Sant Cugat n'ha aconseguit sumar 440. 440 punts. D'una manera parcial sabem quants punts han fet avui, ara volem tot això ubicar-ho, ja sabeu que tenim un pica rànquing, que és on anem tots els instituts i les escoles, aviam de quina manera es posicionen aquests dos grups. Pica El nostre pica rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí amb 475 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 565 punts. En segona posició, el grup A, també de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès, amb 580 punts. I en primera posició, el grup B, de l'Escola El Cim de Terrassa, amb 650 punts. Aplaudiment, no?, a aquests quatre instituts. I bé, ara sí que només ens queda el final del final, que vol dir donar les gràcies al Toni, a l'Alejandro, al Brahim, al Miquel, al Jordi, a l'Oriol, a tots els que heu vingut dels respectius instituts i escoles, als professors també que els acompanyeu, gràcies per la tasca que feu en l'educació d'aquests nanos que tenim aquí, i a tots vosaltres dir-vos que ens tornarem a retrobar. Quan? Doncs és molt fàcil, la propera setmana. On? Doncs també és molt fàcil, en el nostre programa, el Picalletres.